Diputació, Generalitat i Ajuntaments continuaran unint esforços per incrementar el nombre de places públiques en centres socials de nova creació a les comarques valencianes. Mitjançant aquesta col·laboració, la Diputació es compromet a invertir 11 milions d'euros durant els propers anys 2018 i 2019 per a la construcció de sis nous centres socials a les localitats d'Ademús, Agullent, Aras de los Olmos, Meliana, Mislata i la Font de la Figuera. Posar en marxa centres socials públics que feia més de 20 anys que no se creava cap plaça pública a tot el País Valencià. Hem tingut molt en compte el tema territorial, poder abarcar tot el territori. Són més de 500 places tenint en compte no sols l'àrea metropolitana sinó també aquells pobles on hi ha risc de despoblació. En aquesta col·laboració a tres bandes, els ajuntaments aporten els terrenys o edificis a rehabilitar. La Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives determina les prioritats i cobreix les despeses de funcionament, mentre que la Diputació finança la seva construcció. La col·laboració per a posar en el centre les persones, en aquest cas, sobre infraestructures que tenen que ser aquesta xarxa pública d'infraestructures de qualitat per a persones que tinguin algun tipus de vulnerabilitat, ja siguin persones majors, persones amb algun tipus de discapacitat o qualsevol vulnerabilitat social. Aquests sis nous centres socials se sumen als finançats en 2017 per la Diputació a les localitats de Sueca, Carcaixent, Paterna i Llíria, en una inversió global que ascendeix fins als 17 milions d'euros.